nom és Lluís i el meu negoci és Mobles Lluís Serra. El meu negoci té al voltant d'uns 40 anys. Els meus pares estan al front d'ell des de fa 35. Es pot dir que pràcticament tota la meva vida. Ens dediquem a l'interiorisme, al mobiliari i tot el relacionat amb el descans. Són diverses les coses que més m'agraden del meu negoci. Una d'elles és el tracte amb la gent. Alta que cada feina és un nou repte. El de poder aconseguir mitjançant el descans, la decoració i el mobiliari el desig del nostre client. Nosaltres començàrem a Corbera. Després de veure que un gran percentatge dels nostres clients eren de Sueca i dels voltants, decidirem vindre ací, al carrer València, per a poder donar aquesta possibilitat. La trajectòria d'aquest negoci ha evolucionat molt al cap d'aquests anys, ja que les tendències canvien constantment. I tenim que esforçar-nos molt per a poder oferir tot allò que el client demana. També cal dir que tant la formació com les noves tecnologies són dos factors molt importants en aquest negoci, perquè treballem en programes de disseny i de medició per a poder fer realitat el que vol el nostre client. D'aquesta manera podem realitzar projectes en 3D que tant faciliten la decisió final del client. El meu negoci aporta a un poble com Sueca una visió diferent del que tenim d'una tenda de mobles, ja que treballem amb les millors fàbriques i d'aquesta manera podem oferir tant una varietat de mobiliari molt gran com una gran varietat de preus. A més, estem lligats a una gran fàbrica del descans des de fa més de 25 anys. D'aquesta manera podem oferir un assessorament molt gran a l'hora de triar el descans, peça fundamental en la vida de tots nosaltres. No sóc una persona que pugui donar molts consells a nous emprenedors. Sí que puc dir el que sempre m'han ensenyat els meus pares. N'hi ha que lluitar molt, n'hi ha que treballar moltíssim i n'hi ha que ser molt constant. Per a nosaltres Arrimat és l'associació de Sueca que dona veu a tots els negocis locals i ens ajuda molt a tirar endavant.